El Consell ha autoritzat la contractació per valor de prop de 310.000 euros del Servei per a la Implantació i Posada en Marxa del Sistema d'Informació per a la Gestió del Certificat Verd Digital en la Comunitat Valenciana, que acredita que una persona ha sigut vacunada contra la Covid-19, s'ha realitzat una prova amb resultat negatiu o s'ha recuperat de la malaltia. En aquest sentit, la vicepresidenta i portaveu del Consell, Mònica Oltra, ha explicat durant la roda de premsa posterior a la reunió setmanal del govern valencià que el certificat, encara que no és imprescindible per a viatjar, facilita la circulació lliure i segura de la ciutadania dins de la Unió Europea mentre que dure la pandèmia. El Consell ha pres raó de la declaració d'emergència de la contractació per 308.550 euros del Servei per a la Implantació i Posada en Marxa del Sistema d'Informació per a la Gestió del Certificat Verd Digital a la Comunitat Valenciana. La finalitat d'este certificat és acreditar que una persona ha estat vacunada contra la Covid-19 o s'ha realitzat una prova amb resultat negatiu o s'ha recuperat de la malaltia. Este certificat, encara que no és imprescindible per a viatjar, facilita la circulació lliure i segura de la ciutadania dins de la Unió Europea mentre dure la pandèmia. Per a sol·licitar-ho, s'ha d'haver rebut almenys una dosi de la vacuna, el certificat de vacunació, haver-se realitzat alguna prova diagnòstica de la Covid-19, certificat de diagnòstic, PCR per a la Covid en les últimes 72 hores o una prova d'antigen en 48 hores abans, o haver passat la malaltia 180 dies abans de viatjar, certificat de recuperació. Estos certificats s'emeten de manera gratuïta en versió electrònica o en paper a petició de la ciutadania amb la seva targeta SIP. Es pot sol·licitar mitjançant el portal de coronavirus, l'app GBA Plus Salut o el portal del pacient. Els certificats s'emeten de manera gratuïta en versió electrònica o paper a petició de la ciutadania indicant la seva targeta SIP a través del portal de coronavirus, l'app de la GBA Plus o al portal del pacient. Referent a això, Oltra ha remarcat que el certificat és gratuït, segur i accessible per a tota la població i ha afegit que s'obté de manera senzilla i garanteix la interoperabilitat en tota la Unió Europea i respecta els drets fonamentals, inclosa la protecció de dades personals.